Bueno, primer que res, agrair a José Luis Obrador, i és periodista, és vicepresident de la Unió de Periodistes, ja en dos legislatures o dos mandats, ja estava en el 2017, i l'hem convidat i ha fet un esforç en la seva agenda, tant del seu treball d'on se guanya la vida, que és en el diari 20 minuts, com que avui la junta directiva de la pròpia Unió presenta a les 11:30 lo que seria el Dia Mundial de Llibertat de Premsa, i en concret els ja tradicionals premis a la llibertat de premsa, que ara parlarem dels premis. José Luis, benvingut i moltes gràcies per fer aquest forat en agenda i bueno, estar així. Encantat d'estar amb vosaltres. Bueno, el tema de la llibertat de premsa, pots contar-nos ara, mos situes, en què és això del Dia Mundial? Clar, el 1993 l'Assemblea General de les Nacions Unides proclamà el 3 de maig com a Dia Mundial de la Llibertat de Premsa, amb la idea de fomentar la llibertat de premsa al món, en reconèixer que una premsa lliure, pluralista, independent, és un component essencial de tota societat democràtica. Aquesta data brinda l'oportunitat d'avaluar la llibertat de premsa a nivell mundial, de defensar els mitjans de comunicació dels atacs sobre la seva independència, així com de rebre homenatge als periodistes que han perdut les seues vides en l'acompliment de la seva professió. Què tenim que dir? Que no fer un programa de ràdio com el nostre, de València Clara i Transparent, en una ràdio comunitària com és Ràdio Clara, i per tant, totalment en defensa de la llibertat de premsa. I per tant, pues, volíem aprofitar aquesta situació per atendre a José Luis. José Luis, en quina situació tenim, o sea, la Unió de Periodistes, en un marc general, com veu la llibertat de premsa al nostre país i a nivell internacional? En quina situació penseu que esteu detectant? Nosaltres sempre, a banda de llibertat de premsa, parlem de llibertat d'expressió, perquè considerem que és la matèria primera a partir de la qual es pot desenvolupar la llibertat de premsa. La llibertat de premsa és una entelèquia, és una quimera, si no hi ha llibertat d'expressió i se garantix aquest dret a partir del qual se pot desenvolupar una premsa lliure. Nosaltres creiem que la llibertat de premsa sempre està en un moment delicat perquè patix tensions. Sempre se sol dir que el periodisme és allò que algú no vol que es publique i que s'ha de publicar. I per a que això es pugui publicar sempre hi ha pressions, no? Aleshores, jo crec que la llibertat de premsa, evidentment, a nivell internacional, jo, en la meva opinió, està molt pitjor que així en el nostre entorn més immediat, però les pressions són de diferents tipus. No és el mateix, per exemple, ara parlarem dels premiats d'esta edició, dels Premis de Llibertat d'Expressió, les pressions que poden patir a països on directament no hi ha llibertat de premsa, on els periodistes s'han d'exiliar, on són assassinats, que en el nostre entorn, on a lo millor la llibertat de premsa té més que veure els seus condicionants amb pressions econòmiques, polítiques o fins i tot mediàtiques, no? dels propis sistemes dels mitjans de comunicació. Aleshores, jo crec que cal diferenciar, i per això també nosaltres fem sempre una crida d'atenció amb aquests premis per a conscienciar, no? de lo important que és la llibertat d'expressió i la seva derivada, que és la llibertat de premsa, per a comparar moltes voltes, no? i veure fins a quin punt en el nostre entorn tenim una problemàtica, però a nivell internacional és un altre nivell. Està clar, i a més sempre feu un esforç entre internacional i del nostre territori, no? Vull dir que la qual ara parlarem al final dels 42 Premis de Llibertat d'Expressió. Volíem preguntar-te d'un tema. Està clar que n'hi ha una concentració de les empreses de comunicació, que avui en dia la comunicació ja no només és la premsa, sinó que mitjans de comunicació audiovisual cada vegada són més importants. Crec que feu un treball molt interessant, inclús, bueno, ara mos contaràs algo de la Unió, les beques que feu, les investigacions, informes, en fi, bé, crec que és essencial el treball de la Unió, i a més la Unió té ja una llarga trajectòria en defensa de la llibertat d'expressió, no? Nosaltres treballem un tema, no sé si te pillem d'improvís, però també defensem, que és el dret constitucional d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació. Algo que en Espanya no s'està produint, forma part de la llibertat d'expressió, no només dels periodistes, sinó també de la societat organitzada i com se crea l'agenda mediàtica. No sé si en aquest sentit, perquè volem presentar-vos un projecte que m'està treballant,
en Apunt, treballem en Asicom, en este mateix programa hem creat una secció, el Qui és qui, per a donar veu als moviments socials. No sé si en aquest sentit com teniu, inclús si coneixes algun mitjà que estiga pensant oferir aquesta finestra, que la Constitució diu que són els mitjans públics, però clar, en aquell moment, com aquell que diu, no hi havia altres mitjans que, clar, que els públics, no? No sé, què penses d'aquest dret d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació? Home, jo sí que crec que els mitjans públics estan precisament per això, no? Per a garantir drets. Evidentment, en el sector privat depèn prou de la iniciativa de cada empresa o de les finestres, diguem, que vulgui obrir, però jo crec que tot el que siga democratitzar i ser accés és positiu. Evidentment, el paper que puguen tindre els mitjans públics ja no és una qüestió de voluntarietat, és la seva obligació garantir aquest dret. Jo crec que qualsevol iniciativa en aquest sentit és digna de tindre en compte. La Unió com a organització, evidentment, és una organització professional. Clar. Que se centra en atendre als professionals, en diguem, afavorir un entorn dins de les nostres possibilitats el més favorable possible per al desenvolupament de la professió, però evidentment tot el que siga canalitzar iniciatives cap a les empreses, en este cas, que són els mitjans de comunicació, perquè moltes voltes cal no oblidar això, clar, que els mitjans de comunicació no deixen de ser empreses i els periodistes som empleats o treballadors d'aquestes empreses. Entonces, clar, cal tindre també en compte l'ecosistema i desgraciadament fins a on pot arribar una organització professional, que pot arribar fins a on pot arribar. Sí, ahí lo que vos plantejaríem seria algo, o sea, heu fet alguna iniciativa, per exemple, l'agenda d'expertes és un tema que la pròpia Unió ha recolzat, i l'agenda d'expertes és una forma de facilitar informació que a vegades està baix del radar o que no està. Avui mateix parlàvem Radio Clara, que plantejava uns temes de que han sigut silenciats totalment, per exemple, en Apunt. Entonces, bueno, n'hi ha un dret a esa llibertat també d'expressió. Però bueno, i canviant de tema també un altre component. El sistema espanyol de comunicació, ara que donaves peu, perquè és públic i privat, però n'hi ha una tercera pota que en Espanya no s'ha desenvolupat. Estem en una mitjà comunitària, la primera ràdio lliure, però això no s'ha desenvolupat. La nova Llei General de Comunicació estableix que sí que s'ha de reconèixer. Ràdio Malva, per exemple, està intentant-lo, però és molt complicat el procés. Què penseu dels mitjans comunitaris? O sigui, la Unió de Periodistes ahir no hem vist un pronunciament, o almenys de, clar, no està de moda, tampoc és un tema que està en l'agenda, però sí que pensem que la Unió podia fer un treball, encara que moltes vegades són professionals voluntaris, perquè clar, no tenen mitjans, els mitjans comunitaris no poden fer publicitat, etc. Però què penses, o sigui, no penses que pot enriquir molt aquesta altra pota que està per desenvolupar en Espanya? Jo crec que sí, i que tot el que siguen, des del meu punt de vista, parle personal, tot el que siguen oportunitats per als professionals de la comunicació i obrir finestres, ja no només evidentment de cara a la societat, sinó parlant des d'un punt de vista corporativista, em sembla molt bé. El que passa és que, com sempre, jo crec que és una qüestió també de recursos. I els recursos... N'hi ha exemples, salvant les distàncies, estic pensant ara, per exemple, en el desenvolupament de les emissores municipals, que fa uns anys pues, també eren prou... n'hi ha de tot, no? Però n'hi havia prou de voluntarisme, no estaven, diguem... no formaven part de l'ecosistema pur i dur de la comunicació, clar. I des d'uns anys a esta banda jo crec que sí que han evolucionat i tal volta podria ser un espill en el qual mirar-se. Sí, la xarxa d'emissores municipals, realment, des de que la Federació Valenciana de Municipis i Provincias ho ha assumit com a un tema, és interessant, inclús fan algun programa en conveni con Apunt, per exemple, el RAI de ràdio és un gran programa. Ahí vaig anar. Vaig anar ahir a aquest programa. Vaig estar en el RAI, molt bé. Pues, bueno, és un programa i a més té una audiència i una qualitat perquè se demostra que treballar mancomunadament i cooperativament és molt potent. Però clar, formaria part del sistema públic desconegut, perquè són xicotets emissores, però no és el sistema comunitari. El sistema comunitari, inclús en aquest limbo estarien les ràdios o mitjans de comunicació de les universitats, que també són públiques, però clar, totes les poquetes que queden, no? Perquè
Ràdio Clara és clarament, la Ràdio Televisió del Poble pues és una altra que no està en procés de legalització, que no pot, Ràdio Malva porta, no sé, són més de 20 anys emetent i donant veu a molts col·lectius i fer un paper de servei públic, no? O sigui que, bueno, contamos ara la Unió. Aprofita això per a fer propaganda. El minut de glòria, no? O sea, quines són les grans trets de lo que esteu treballant o els objectius que teniu en el pla i nou que heu fet de la nova directiva? Quines són les línies de treball de la Unió? A veure, nosaltres, com dia abans, fonamentalment som una organització professional i donem assessorament de tot tipus als nostres associats. Assessorament des del punt de vista legal, si tenen algun problema, exercint, algun problema que puguen tindre en l'empresa. Nosaltres no som un sindicat, però sí que tenim un servei d'assessorament legal a partir del qual donar orientacions als socis que puguen tindre qualsevol tipus de situació. Però nosaltres volem enfocar-nos també prou, i ja ho estàvem fent en els últims anys, però volem aprofundir ahí, que és en el tema de la formació. Evidentment, els canvis tecnològics que s'estan produint, no ja que s'han produït, sinó que s'estan produint i que estan per vindre en el món de la comunicació, requereixen una actualització permanent. I ahí jo crec que la Unió té un recorregut en quant a donar suport als socis, perquè en este món i en esta professió en concret, si te desconnectes, estàs fora, però perquè ja no saps per on te ve l'aire. O sigui, són tan intensos i tan ràpids i tan profuns els canvis que s'estan produint, que les ferramentes que utilitza cada dia un periodista ho estem veient així. Se pot una tertúlia de ràdio, se pot gravar, se pot emetre, se pot reproduir per xarxes socials, i és només un exemple molt senzill. A partir d'ahí n'hi ha molts més. Després, a banda de la formació, per a donar suport a l'exercici de la professió periodística, hem elaborat, com tu dies abans, una sèrie de manuals com l'agenda de mitjans, l'agenda d'expertes, que tracten de plenar un hueco que tal volta pot haver en l'exercici de la professió per a donar ferramentes, vull dir, pues des de trobar dones expertes en qualsevol mitjà, perquè és evident que n'hi ha una masculinització en quant a l'accés a les fonts, i tindre una base de dades com tenim en la nostra web, on qualsevol persona en un moment donat que estiga elaborant un reportatge, fent una informació, pugui accedir a una agenda en la qual hi ha expertes en tots aquests camps. Jo crec que és una ferramenta prou útil. I d'altra banda, el que comentava dels manuals, fem manuals temàtics, pues, per exemple, sobre el tractament del suïcidi, que també és un problema social que té un component de responsabilitat per part dels professionals de la comunicació. I després, també relacionat amb la formació, fem beques relacionades amb aspectes sobre la pròpia comunicació, així al territori valencià, o sobre periodisme d'investigació, és a dir, àrees concretes sobre les quals se troba a faltar en els mitjans de comunicació més pròxims una investigació profunda sobre un tema, i la Unió dona uns diners a la persona becada per a que durant un temps sent tutoritzada i sent dirigida per a que no es perguen els objectius. De fet, Sergi Moyano, que és soci de Sicoma, ha guanyat l'últim que està treballant sobre un tema que vareu tant els segrets de Luis Suñer i més, no? Que és un tema interessant. Sí, ara acabem de presentar junt al Magnànim realitzat per Moisés Pérez sobre l'escola privada i concertada, que també és una investigació molt diguem, molt acurada, molt extensa. El treball de Moisés i demés, sí. Que m'imagino que cita també al treball de Manolo Rodríguez i demés, que van fer sobre mapa escolar i demés, no ho sé, no l'he llegit encara. Jo no l'he llegit encara tampoc, si t'he dit la veritat, perquè és un treball extens, però me consta que ha dut temps. O sigui, és el típic exemple, a lo millor, del que no es pot fer en els mitjans de comunicació per la immediatesa, per la falta de personal, pel ritme, que no hi ha recursos molt bé per a la investigació, sí, per la dinàmica, diguem, del periodisme del dia a dia, i això és una mirada més llarga, i tal volta pues, ja dic coses que a lo millor no poden fer o no fan els mitjans. Està bé que es faça des d'altres àmbits. Una pregunta, en la web teniu algo del pacto digital per a la protecció de les persones, que és això?
Pues me pilles. Ah, vale. Sinceramente. Digo, entidad adscrita al Pacto Digital para la Protección de los Primeros. Me ha quedado la atención. Pero bueno, ya pues preguntaré a Jessica o lo que sigue que hemos pasado de información. Correcto. ¿Tenemos alguna pregunta? Una pregunta que arriba per WhatsApp. Una pregunta. Es, digo, la libertad de prensa no es patrimonio de los periodistas ni de los medios. Es un derecho ciudadano que muchas veces los periodistas y los medios censuran o ningunean. Es el que digo en per WhatsApp. Yo crec que tota fixació d'una agenda, si se li vol dir censurar, pues claro, se pot dir censurar, però al cap i a la fi, el que fan els mitjans de comunicació, que és seleccionar temes i jerarquitzar-los, evidentment després donar-los una orientació, que això depèn de cada mitjà. Vull dir, la llibertat d'expressió també és que un mitjà tinga una línia i un altre tinga una altra. Això forma part de la llibertat d'expressió, però evidentment en la pròpia concepció del periodisme està seleccionar uns temes front a uns altres, això és així. Sí, i a més moltes vegades, per exemple, nosaltres com hem presentat durant molts anys l'informe de l'Observatori de Crític de Mitjans, de Mediacat, del grup Barnils, que són els silencis mediàtics, els 12 grans silencis mediàtics que ha hagut en l'any, no? I són notícies que no han aparegut en els mitjans i en canvi al cap de 2, 3, 5 anys, bueno, algunes molt conegudes com les històries del rei, que estava, havia un pacte de silenci i estava trencat, o altres, pues, per exemple, pues, les agressions al col·lectiu LGTBI, o, en fi, vull dir, que està clar que n'hi ha una selecció i, per tant, l'agenda mediàtica és fonamental en això. Jo crec que... Però jo crec que qui ha fet la pregunta sí que encerta en el sentit de que una cosa és la llibertat en les seues dos vessants, és a dir, la llibertat negativa o positiva. La llibertat negativa, que és que no està prohibit dir res, i la llibertat positiva és un exercici conscient de foment de la llibertat. Clar. Entonces, en aquest cas, jo crec que la llibertat d'expressió en aquest cas és, ja dic, el substrat necessari per a que a partir d'ahí es puguen fomentar altres tipus de temes. Per exemple, el cas que comentaves del rei, del silenci mediàtic que hi havia, no estava prohibit parlar del rei, però no es parlava com es parla ara. Però el fet de tindre aquesta llibertat d'expressió ha permès que, a lo millor, des d'altres àmbits s'anarà tirant d'un fil que finalment tot el món s'ha agarrat a d'ell, no? Efectivament, sí. Sí, bueno, ahí creguem que n'hi ha que avançar molt en Espanya per tindre la monitorització, per exemple, del pluralisme dels mitjans. De fet, la pròpia Apunt des del 2020 no ha tornat a fer un estudi, en aquell moment va fer GFK, sobre el pluralisme i diversitat, no només política, que és la que sinó de qui apareix en els mitjans, i en un mitjà públic té que ser plural i divers, no? Però fa falta qui monitoritza. Ara, actualment, d'aquesta responsabilitat se l'ha passat al Consell Valencià de l'Audiovisual, veurem si ho fa, perquè això n'hi ha que pagar i garantir que sigui independent, clar. O sigui que mos quedem sense temps, però hem de parlar del Premier. Bueno, jo primer volia ficar de manifest i la importància que té la Unió de Periodistes en quant a l'accés de les entitats comunitàries a fer aquests manuals temàtics, no? Que en molts temes, pues, per exemple, com has dit, lo del suïcidi, segur que ho heu fet en col·laboració amb entitats que treballen en aquest tema, i en el cas de, bueno, com sabeu o no, treballo en Calcicova i des d'ahir també hem fet un manual per al tractament informatiu del VIH, no? Són temes que a lo millor en premsa històricament no s'han tractat de la millor forma possible per la falta d'informació, no? Que hi havia una epidèmia, pues no n'hi ha tota la informació, i sí que les entitats comunitàries han pogut treballar de la mà de la Unió de Periodistes per a tractar aquests temes, que sobretot quan arriba la seua efemèride o informacions esporàdiques, com per exemple, pues arriba la vacuna, com faig la informació si no estic suficientment informada sobre aquest tema, pues bueno, saber que en la web de la Unió de Periodistes hi ha manuals per informar-se d'una manera més fàcil i senzilla, que com sabem els periodistes el temps sempre és limitat, però hi ha recursos, si sabem on estan. De fet, aprenem, els propis periodistes aprenem molt fent aquestes coses, perquè evidentment un periodista sap de tot i no sap molt de res, vull dir, i la idea un poc també amb aquests manuals és donar eines i donar claus als periodistes a l'hora d'elaborar les seues informacions, i això ja és un procés d'aprenentatge i una informació que, com dius, està allà a l'abast per a que qualsevol persona la pugui consultar. Com dia, Sara,
vegada és important el que feu. De fet, la nostra vicepresidenta d'honor de ASICOM és Emília Bolinches, uh-huh. i va fer el primer manual que se va fer sobre com tractar la violència de gènere, que era una cosa que dius, en aquell moment, però com, estos què fan, no? I mira si ha tingut recorregut que el que s'ha avançat molt en ahir, i que ara falta, no? Però bueno, que això és un, jo crec, d'agrair un paper social que no només atany a la pròpia professió, sinó que té un servei públic de millora de la qualitat informativa. Nosaltres parlem de la millora de la dieta mediàtica, i tot, sí. vosaltres ajudeu molt a que els ciutadans tinguem una dieta mediàtica més sana, no tinga greix, que no tinga qüestions tòxiques i de més, o sigui que és molt, molt xulo. Tenim una pregunta? Més que preguntes són intervenció, però és curta. Diu, los medios están en muy pocas manos, diu, y los públicos son gubernamentales, és el que ens envia el oient per WhatsApp. També li volia aprofitar i que ens digueren des de la Unió de Periodistes com veuen esta no derogació de la llei Mordassa que tant afecta també als professionals de la informació, no? Pues és una de les nostres reivindicacions des del primer moment, perquè si parlem de llibertat d'expressió i que un professional de la informació en este cas, perquè jo ja dic, pot semblar corporativista, però evidentment la Unió el que pretén sobretot és l'exercici del dret del periodisme, i el fet de que un fotoperiodista o un periodista estiga cobrint una manifestació i puga ser denunciat per simplement fer fotos o per qüestionar a un agent de l'autoritat qualsevol cosa, vull dir, això és com estar emmanillat, perquè si no t'arriba la sanció, tu mateix t'autocensures per por a que te puguen detindre o sancionar. I hem tingut exemples fins i tot de detenció de fotoperiodistes en les manifestacions de Catalunya, vull dir, exemples molt... que poden retrotraure'ns a una altra època, i estan així, vull dir. Molt bé. Bueno, parlem dels premiats, perquè te'n vas corrents a la roda de premsa que feu en la nau, i tenim dos premiats, a Pablo González, empresonat a Polònia, i a Carlos F. Chamorro, que periodista d'investigador independent i nicaragüent. Contamos algo de per què i què és el que preteneu amb el premiant i destacant la figura d'aquests dos professionals. Pues en el cas de Pablo González, perquè està molt d'actualitat, és un reporter que treballava per a diversos mitjans de comunicació i quan es trobava al començament de la guerra d'Ucraïna en la frontera amb Polònia va ser detès per les autoritats poloneses acusat d'espionatge per a Rússia. De fet, esta última setmana han eixit algunes informacions sobre suposats treballs que hauria realitzat per al govern rus d'espionatge i tal. Curiosament, aquestes suposades proves eixen un any després de que hagi estat en presó preventiva i en aïllament, que només podia eixir una hora al dia del seu habitacle on està... Vull dir, i jo crec que més enllà de com se substancien aquestes proves, el que demanem des de la Unió és que una persona, un periodista en este cas, no pugui estar detès un any en presó preventiva, en aïllament, sense que es produïsca un juí. Nosaltres no entrem en el fons... I estem en Europa. Clar, suposadament. Nosaltres no entrem en el fons de les acusacions, vull dir, això s'ha de substanciar en un juí, però tota persona té dret a un juí just, amb les proves damunt la taula, amb transparència... I això és el que tractem de visualitzar amb el Premi Llibertat d'Expressió. Ja dic que no entra a valorar les acusacions, sí, però clar. El fet de que es puga tindre un procés transparent, just i legal, en este cas, per a qualsevol persona, però en este cas cap a un professional de la informació que en el seu moment estava treballant, estava exercint en un conflicte tan important com és la guerra d'Ucraïna. I sobre Carlos F. Chamorro? Pues... representa un poc el que comentava al principi de la meva intervenció, com hi ha periodistes encara que s'han d'exiliar del seu país per no poder exercir per por a ser empresonats, assassinats o per unes pressions polítiques insuportables, que és el que en este cas a Carlos Chamorro li passa des de que Daniel Ortega va tornar al poder el 2007. I el que volem és això, visualitzar com hi ha periodistes encara, i no en pocs països, no són una excepció, sinó que tal volta són la majoria. El que passa és que nosaltres parlem des del nostre eurocentrisme, no? Que també, com comentaves ara, té les seues escletxes, però és cert que del context mundial no és... És més, pot ser més l'excepció el cas europeu que la norma, perquè tenim Àfrica, tenim Llatinoamèrica, tenim el cas de Rússia, vull dir,
no és fàcil exercir de periodista si es vol fer un periodisme independent. I el que no sabem de Xina i companyia, correcte, que ahir no, n'hi ha, no sabem res. No? Correcte, això sí que és ja una opacitat total. Total. Pues molt bé, José Luis, no sé si volem afegir alguna qüestió, vos invitem a n'hi ha un acte esta vespre, no? A quina hora és l'acte? A les 7:30 en la nau de la Universitat de València, on farem l'entrega dels Premis Llibertat d'Expressió, dels dos que comentàvem, de Pablo González i de Carlos Chamorro. Molt bé, difondrem també el currículum i més en el programa quan l'editem i el posem en la web i bueno, moltes gràcies per vindre, sé que t'hem furtat temps per estar allí. No, encantat. I no sé si voleu afegir alguna cosa, alguna pregunta més a José Luis. Res, que moltes gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres, ha estat un verdader plaer. Molt bé, moltes gràcies.